Hi, lots, que sou ben feixuts de vegades i costa ser el vostre president. Avui com has espacat d'anar a un bar Ecopijo de Palma i demanar un pamboli ecològic. Sí, ja heu vist el resultat, ja m'heu pegat. No vos penseu que m'he sentit còmode jo quan t'he dit que el pamboli arribava en la tomàtica capolada mesclada amb la sal i sal. Mira, un cotxe, ja me poso crítica. Palma hi ha molt de renou, com si a part forana per pobles no passessin cotxes. Però bé, és igual. Vos deia, ja m'he alterat un poc quan t'he vist que allò duia la tomàtica com la duia i que duia poma i demés. Però ja som un mallorquí quan toca. Què ha fet un mallorquí quan toca? Callar i no protestar. I no hi tornaré mai més, perquè no, però ni m'he queixat. De fet, li he dit a l'amo que m'ha agradat molt. Sabeu què? La veritat és que no m'ha desagradat. Jo li hauria d'haver dit segurament, si no fos mallorquí, que allò no era un pamboli, que un pamboli se fa amb el pa, la tomàtica fregada, la sal i l'oli. I, si vols, un pot de rem. Però no ho he fet, som mallorquí, he posat un somriure, me l'he menjat, me n'he anat i no tornaré mai més. Encara que, com vos dic, ha estat bo i tot, però no tornaré, no tornaré, perquè així som els mallorquins. Vosaltres feis com jo i criticau-me tot el que vulgueu, que per això estem. Salut i bon diumenge.